Què ha passat amb la grama? Està el Club Degà de Santa Coloma a punt de desaparèixer? Al final d'aquesta temporada, després de salvar la categoria in extremis, una junta gestora formada per exdirectius de l'època Morales, exjugadors i extècnics ha agafat la direcció del club amb l'objectiu de convocar eleccions a la presidència. Aquesta junta està presidida pel senyor Jaume Abelló. Amb ell parlem avui. Bon dia, senyor Jaume Abelló. Hola, bon dia. Davant tot, moltes felicitats per tota la gent, totes les persones que han estat capaces d'agafar les regnes del club en un moment tan difícil com aquest. Com està en aquests moments el soci, el jugador, el personal de la grama? Home, doncs els socis estan bastant fotuts, els jugadors estan de vacances, el personal de la Gramenet està desitjant cobrar després de 9 mesos, o sigui que estem una miqueta complicat està el tema. Perquè tothom s'ho pregunta al carrer, la grama es pot salvar? Home, la grama es pot salvar, econòmicament és molt difícil, per ganes de la gent de la Junta Gestora no queda, però esclar, els problemes econòmics jo penso que són insolventables. Aquesta Junta Gestora que vostè presideix, quin deute ha detectat en aquests moments del club? Home, actualment com a mínim el deute és de 1,5 milió d'euros. Dic com a mínim perquè no ho sabem realment, perquè hi ha coses que no podem esbrinar perquè hi ha gent que té les dades amagades i no es les facilita. Han detectat altres tipus de problema? Home, altres no. Molts, hem detectat molts, necessitaríem molt espai a aquesta entrevista per parlar de tots els problemes que hem detectat, però per exemple hem detectat falsificació de firmes, hem detectat desaparició de documents oficials, hem detectat que no apareixen les actes, o sigui, són temes que en 2 setmanes hem pogut esbrinar una miqueta de coses, però necessitaríem bastant més temps per descobrir, entre cometes, tot el que ha passat aquests anys. Com s'ha pogut arribar a aquesta situació? Hi ha responsables? Es pot assenyalar algú com a responsable? Home, responsables jo penso que hi ha. Responsables són tots els membres de les juntes directives anteriors del senyor Ortega, del senyor Goyo i del senyor Ferrer. Tots els membres d'aquestes juntes són responsables perquè ells, si no tots en si, uns quants, han fet desaparèixer una sèrie de documents que tenien que estar en el club, no a les seves cases. Quin paper ha tingut l'Ajuntament en els darrers anys? Ha ajudat? De quina forma? Sí, ha ajudat a caure. Ha ajudat a caure perquè, esclar, l'Ajuntament tenia un conveni amb la Gramenet de 300 milions anuals i actualment, a data del 2010, ja quasi la Gramenet s'ha gastat el conveni del 2012. Per tant, l'Ajuntament a la Gramenet quasi no li deu res i no sabem per què aquests diners s'han avançat. Ho sospitem, però no ho sabem segur. Està clar que ara estem aquí una imatge maca amb el fons del mercat de la Gramenet a darrere. Davant meu tinc els pisos del front fluvial i jo personalment penso que el que llegaria a aquest Ajuntament és ampliar el front fluvial aquí darrere nostra i fer més pisos. Pensen, doncs, que s'ha barrejat en els últims anys excessivament el que és els interessos econòmics i especulatius amb l'esport? Sí, home, no ho penso i mira, per exemple, jo ara tinc un document aquí, no es veurà, però jo te puc llegir. Ojo, un document que està signat per una persona que ja no és alcalde perquè està imputada amb una trama, que és el senyor Bartomeu Muñoz, però clar, aquí signa un senyor que actualment és secretari de l'Ajuntament, que es diu Francisco Ezquiaga Terrazas, que jo penso que aquest senyor té que estar informat del que signa, i aquest senyor, el 2009, el 30 de juny del 2009, no fa un any encara, signa un document en què diu una falsedat tan gran, per exemple, diu que la Unió Esportiva Gramenet és una entitat esportiva que dirigeix la seva activitat al foment i promoció de l'esport i que per tant té una finalitat de caire social i esportiu i que els resultats esportius han millorat durant aquest últim any fins al punt que la Gramenet acaba d'ascendir a segona divisió B. Home, la Gramenet, com tots els gramenetistes sabem, i molta gent sap de la ciutat de Santa Coloma, que la Gramenet està des del 2003-2004 a segona B. No ha pujat l'any passat, fa 15 o 16 anys.
Vostès, aquesta nova junta gestora, ha agafat les regnes del club per convocar les noves eleccions que seran aviat. Malgrat tot, durant aquest temps que han pogut estar, han vist irregularitats, han vist, explica coses que no han anat del tot bé. Pensen actuar d'alguna forma? Home, nosaltres, quan els socis més novells d'edat, però més antics de carnet, i els que no són, i els que són més nous com a socis, la nostra feina era convocar, o sigui, donar vacances als jugadors del primer equip per estalviar seguretat social i per estalviar diners i perquè ells tinguessin ja possibilitats de mirar altres coses, i l'altre treball era convocar eleccions. Però, esclar, nosaltres, com som gent intranquil·la, gent inquieta, gent que es preocupa la Gramenet, hem mirat més coses. Hem descobert una sèrie de coses que he dit abans i el meu comentari ahir amb certes persones de la Junta Gestora és que, tal com està el tema, veient les coses que hem vist, jo penso que el proper pas és anar a la Fiscalia i portar irregularitats, presumptes irregularitats que hem vist a la Gramenet. Segurament és el deure de tot ciutadà que veu que una cosa ha funcionat malament. On pensa que se li acudeix que la Gramenet, un club degà aquí a Santa Coloma, des que va deixar la presidència l'Antonio Morales, no ha aixecat massa cap, especialment com a club, no? Esportivament, Antonio Morales el va portar a segona B, ha seguit, miraculosament s'ha salvat en l'últim moment, en aquesta temporada. Què en pensa d'això? Vostè era directiu de l'època de l'Antonio Morales. Sí, en aquell moment jo era president de futbol base i va ser president de la Gramenet. Estava clar que aquella junta, per exemple, érem de diversos ideologies polítiques, diverses maneres de pensar. Això no agradava al poder establert, en aquell cas a l'alcalde d'aquell moment, que era Bartomeu Muñoz. Llavors va posar els seus amics i, esclar, jo un dia, en un article al Mirall, fa molt de temps, vaig publicar que l'actual junta d'aquella època, quan vam plegar nosaltres, era un senyor que venia estotxos, l'altre que construïa, l'altre que agafava els locals i l'altre posava els vidres. I casualment han sigut els que han estat a la Junta la primera tanda, no? Esclar, llavors aquest tema és dir, algú no volia que la gent que estàvem abans estiguéssim perquè ens agradava només una cosa, que era la Gramenet i el futbol i l'esport colomenc, i després han vingut altres interessos que, com he dit abans, un d'ells pot ser aquest camp i la seva recalificació per edificar. Esclar, que a vegades no és que estem descobrint, és que ens arriben papers des de fora, de gent que s'han portat, ens arriba documentació que parla de deutes, parla d'acords, parla de convenis signats entre el primer president des que vam plegar amb nosaltres, el senyor Ortega, amb la seva empresa, la seva secretària i coses rares que estan arribant ara, que clar, al club no estan, però són deutes que s'han de pagar fins al 2010 i no ho tenim, no sabem qui pot pagar. Apareixen coses, per exemple, com un préstec a la Caixa Catalunya de 240.000 euros demanats al novembre del 2008. Cada vegada que podem parlar amb la Caixa Catalunya don llargues, perquè volem demanar i preguntar qui signa aquest préstec en nom de la Gramenet i diuen que no ho saben. Demanem entrevistats amb ells i ja et dic, fa 3 setmanes, divendres farà 3 setmanes de l'elecció de la Junta Gestora i en 3 setmanes ens han donat llargues i no han volgut parlar amb nosaltres. Doncs la pregunta està al carrer, segur. Algú en aquestes condicions voldrà agafar la presidència de la Grama? Algú es presentarà a aquestes eleccions? Home, jo ho trobo bastant difícil, no? A no sigui que algú des de la Casa Gran vulgui posar algú dels seus, com ha posat els últims 7 anys, ho trobo bastant difícil que algú que de futbol es comprometi a arreglar aquesta deuta. Ja tenen data les noves eleccions? No, el que hi ha data és el divendres 28 de maig, a Can Cisteré, a les 8:15, hi ha una convocatòria per programar la Junta Electoral. Les eleccions es convocarien 15 dies després. Doncs moltíssimes gràcies, senyor Abelló, i molta sort que fem extensiva també a la resta de la Junta Gestora. Des de Gent de Gramenet, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.